I tu, sembla que em segueixis. Em vols dir què mires així? És per pixar-se de riure. Em sembla que ens ben divertirem. Diuen que en Mutanroshi és el més fort del món, però no es pot dir que sigui gaire bon lluitador comparat amb aquests que he creat. Ja està, per fi em reconeixes, sí que has trigat. Sí, sóc ben bé jo. Em dic Krilin i vinc de molt lluny d'un poble de l'est. La fama de la seva saviesa ha arribat fins allí i he vingut a veure'l perquè vull que m'ensenyi les arts marcials, mestre. Ja m'ho pensava que no ho voldries. Vosaltres, els guerrers de l'espai, sou les criatures més estúpides que hi ha. Tres superguerrers i una bola de drac. Magnífic! Prepareu de seguida l'operació de reestructuració analítica. Aquí té el suc de meló que m'ha encomanat Satanàs Cor Petit. Ai! Ai! Deus estar de broma. Sóc un androide 20 construït per venjar el somni de l'exèrcit de la cinta vermella. He de dir que em quedo parat. No m'hauria pensat mai que aquest xicot tingués tanta força i tant de valor. Si vols, em puc convertir en unes calces en lloc de ser una moto. Ja sé que no em portes ara perquè se't va mullar el riu. Ja veuràs com em converteixo en unes calces molt boniques. Que comenci el combat! Doncs calculo que uns 1.200 anys. No pot ser! No puc permetre que em guanyis! Dracs malignes! Doneu-me els vostres poders! Que vol que el pelin com a un conill? No puc fer-hi res! M'he de quedar aquí i esperar que el jovent faci la feina! Quan recordo els dies en què era un dels homes més poderosos i respectats. Goku, has de tornar aviat d'entrenar-te. Si estàs allunyat de mi, pensa que amb la teva absència el meu cor és trist.